Bon dia a tothom i benvinguts a un nou episodi del podcast de Català al Natural. Avui us porto un episodi culinari, gastronòmic, i és que parlarem de la calçotada. Si viviu a Catalunya, segur que ja n'heu sentit a parlar i fins i tot segurament heu provat els calçots alguna vegada. I si aquest no és el cas, si no viviu aquí, heu d'aconseguir venir a Catalunya algun any, els mesos de gener, febrer o març, a fer una bona calçotada, perquè val molt la pena. Les calçotades són uns àpats que consisteixen principalment en calçots, un tipus de ceba tendra, molt popular ja a tot el territori català, però originalment d'un poble anomenat Valls, a la comarca de l'Alt Camp, a prop de Tarragona. Es diu que la tradició va començar a finals del segle XIX i avui en dia ja s'ha convertit en una cita anual obligatòria per tots els catalans. Us recordo que podeu trobar la transcripció sencera en format PDF i l'arxiu àudio MP3 d'aquest vídeo i de tots els altres que pujo al canal al Patreon del projecte. Allà, amb una petita subscripció mensual, podeu tenir accés a aquests materials que he comentat i, a més, és una manera de donar suport al projecte si el trobeu útil. Aprofito també per donar les gràcies a tots aquells que ja us hi heu subscrit. Com he comentat abans, les calçotades se solen fer entre finals d'hivern i principis de primavera, els mesos de gener, febrer i març, que és l'època dels calçots. I aquestes cebes tendres es couen directament sobre la flama, és a dir, en contacte directe amb el foc. Es fa mitjançant unes graelles, que són aquests objectes que tenen moltes vares metàl·liques i que, en concret, aquest tipus es poden obrir com si fossin un llibre i a l'interior s'hi posen tots els calçots, llavors es tanca la graella i es posa sobre el foc. Que ha de ser ben viu i intens. Unes brases normals no serveixen. Com he dit, hi ha d'haver flama viva. I llavors es deixa que la graella es cogui d'un costat durant uns minuts i després, quan els calçots comencen a suar, és a dir, que treuen un líquid de dins, llavors es gira al cap de pocs minuts i es fan per l'altre costat. Realment els calçots no triguen gaire a coure's, en pocs minuts estan fets. El que passa és que normalment se'n mengen potser 10 o 15 o fins i tot 20 per persona i per tant, si és un grup gaire nombrós, s'han de coure molts calçots i porta una bona estona. Precisament perquè es fan tots els calçots de cop i no es poden coure a la vegada, s'han de guardar d'alguna manera que conservin l'escalfor. I per això, tradicionalment, es posen en teules. Les teules són aquestes peces, així que són com la meitat d'un cilindre, que s'utilitzen per fer les teulades de les cases. I es col·loquen en aquestes teules, que aquesta ceràmica aguanta molt bé la calor, i també normalment s'emboliquen en paper de diari, perquè no embrutin tant i també ajudin a conservar una mica la calor. I ara ve una part important de la tradició, que és com es mengen aquests calçots. Doncs bé, com deveu haver vist a les imatges, els calçots són aquestes cebes tendres que són molt allargades, d'acord? Llavors, en principi, si el calçot és de bona qualitat i s'ha cuit bé, s'ha d'agafar per les fulles verdes de dalt, que òbviament no es mengen, i s'ha de pinçar la part més inferior, que hi ha com una mena de protuberància, que a vegades també és on hi surten una mica les arrels, pinces allò i estires amb suavitat la pell cap avall. I, si ho has fet bé i el calçot és de bona qualitat, pelaràs tota la pell cremada del voltant, perquè penseu que ha estat en contacte directe amb la flama, i et quedarà un calçot ben tendre i ben sucós per menjar-te, que en principi no hauria d'estar cremat per dins. Ara bé, els calçots no es mengen sols, es mengen amb una salsa, la salsa romesco. En concret, hi ha una varietat de la salsa romesco específica pels calçots que es diu salvitxada, però bé, moltes vegades diem senzillament salsa romesco, tot i que hi ha aquesta varietat més específica, més concreta pels calçots. I com funciona el procediment? Doncs un cop pelat el calçot, com us he comentat abans, es suca a la salsa romesco i llavors es menja així, d'acord? És a dir, te'l poses per sobre el cap i te'l vas ficant a la boca de mica en mica, tot de cop, i llavors mossegues, talles en el punt on se separen la part blanca comestible i les fulles verdes que no et vols menjar, mossegues, ho talles i llavors doncs ja tens tot el calçot a la boca i te l'empasses de cop. Bé, és aconsellable mastegar una mica abans d'empassar-te'l, òbviament.
Normalment, els calçots són el primer plat de la calçotada i després el que es fa és aprofitar totes les brases que queden d'haver fet el foc per coure els calçots, aprofitar aquestes brases per coure carn després, però ja no a la flama viva, òbviament. Si fas carn a la flama viva, es crema per fora i queda crua per dins i no es pot menjar. Llavors es deixa que quedin només les brases calentes però sense flama sota la barbacoa i es fa una mica de carn a sobre, que poden ser normalment botifarres, cansalada de porc i a vegades altres tipus de carn com cuixes de pollastre o vedella. També hi ha gent que aprofita per fer patates al caliu, d'aquestes que les emboliques en paper de plata i les poses directament a les brases, o carxofes també a la brasa. Les calçotades es poden fer en un restaurant o una fonda tradicional on et donen un pitet perquè te'l posis sobre el pit i que no et taquis la roba de salsa romesco, per exemple. I el que és inevitable és que et quedin les mans bastant ennegrides, perquè penseu que els calçots per fora estan carbonitzats, calcinats, i per tant tot aquest sutge, el sutge és això negre que queda després de cremar una cosa, et queda per les mans inevitablement, de manera que si et disposes a fer una calçotada ja saps que no acabaràs gaire net. Doncs ara que ja sabem en què consisteixen les calçotades i com es mengen els calçots, passem a la història d'aquesta tradició. La llegenda popular diu que el pare de la calçotada va ser un camperol de finals del segle XIX de Valls, el poble que he esmentat abans. El que passa que, com ja sabeu, aquestes llegendes populars no són ciència certa i hi ha diferents versions. Algunes versions diuen que aquest camperol, que s'anomenava Xat de Benaiges, el que va inventar és la manera de conrear els calçots i, en canvi, altres versions el que diuen és que ell va descobrir que cuits a la flama directa quedaven així de bons. Potser va fer una de les dues coses, potser totes dues o potser cap d'elles. Suposo que avui en dia no hi ha manera de saber-ho amb certesa. El que sí que és cert és que per aconseguir aquests calçots allargats cal cultivar la ceba d'una manera determinada. I, de fet, d'aquí ve el nom del calçot. Per entendre d'on ve aquest nom, heu de conèixer la paraula calçar. Calçar o calçar-se, en reflexiu, significa posar-se sabates als peus, d'acord? O també podria ser mitjons. En tot cas, posar-se alguna cosa als peus. Per exemple, quan camines amb els peus nus, camines descalç o vas descalç perquè no t'has calçat. Doncs bé, ara us faré una petita explicació de com funciona aquesta tècnica de conreu, però heu de saber que jo d'aquestes coses no en tinc gaire idea, de manera que potser no estaré del tot precís o exacte, però us intentaré explicar el que he llegit. Bàsicament, la idea és que perquè creixi aquest calçot allargat s'ha de plantar la ceba coberta de terra i a mesura que creix la part blanca per fora de la terra, s'ha d'anar cobrint, s'hi ha d'anar posant més terra, s'ha d'anar deixant colgada de terra tota aquesta part que va creixent i aquesta acció d'anar cobrint amb terra a la ceba mentre creix cap amunt és el que es coneix com a calçar la ceba. I d'aquí el nom de calçot. Una mica la mateixa idea com si et posessis un mitjó o una mitja, doncs el mateix amb la terra en el calçot. Aquesta tècnica és el que s'atribueix a aquest camperol Xat de Benaiges. Però és curiós que també fa uns anys es va trobar una pintura de l'època romana a l'actual territori d'Hongria on hi havia unes representacions pictòriques molt semblants a una calçotada. Us ho posaré per aquí i veureu com realment quasi que sembla una foto d'una calçotada actual catalana. Veieu que té una mena de safata a la mà amb tots els calçots fets i que se n'està menjant un així amb el braç alçat, igual que nosaltres ho fem també avui en dia. I també hi ha una altra persona que surt amb un recipient a la mà amb el que sembla una salsa taronja, que podria ser el romesco. I aquesta pintura data del segle III després de Crist. El que passa és que sembla que això que surt representat en aquesta pintura de l'època romana són porros i no cebes, una cosa que en llatí es deia porrus capitatus, que la veritat és que no tinc ni idea de si és un porro normal o un tipus de porro concret. Però bé, veieu que hi ha indicis de que coses d'aquest estil potser s'hagin fet durant milers d'anys. Doncs bé, més o menys això és tot el que necessiteu saber sobre les calçotades. Ara ja només us queda provar els calçots vosaltres mateixos.
Així que no ho dubteu, com he dit al principi, intenteu venir a Catalunya algun any als mesos de gener, febrer o març i no tindreu problemes per trobar algun restaurant on facin una calçotada o fins i tot plantejar-vos fer-la vosaltres mateixos amb la vostra pròpia barbacoa. Molt bé, doncs fins aquí aquest tercer episodi del podcast de Català al Natural. Espero que us hagi semblat interessant. Si és així, deixeu-m'ho als comentaris i també, com sempre, podeu deixar-hi un like i subscriure-us al canal si encara no ho heu fet. Us recordo que també podeu donar suport al projecte a través de la plataforma Patreon. Fins aquí el vídeo d'avui i ens veiem a la propera. Apa! Siau!